Bimbo es queda amb l'ús comercial del terme dònut encara que estigui recollit als diccionaris. Sí, n'acabem de parlar precisament. Veus? Doncs, és a dir... Ja no ho pots dir. Ja no ho pots dir, o sigui que legalment només Bimbo pot anomenar comercialment dònut, aquests coneguts pastissets que sembla que si no tenen un forat, amb el forat al mig no engreixen tant, que és mentida, vull dir, creixen iguals, és que, vull dir, sembla que vas queixalant i al mig no hi ha res, però no ve aquesta mossegada. No ve d'això. I és curiós això de dònut, perquè aquestes generalitzacions també passen amb altres marques com Bambas, Chirucas, Kleenex, Rimmel, eren marques que s'han transformat, diguéssim, en Mini-Pimer, el Turmix, no? Que sí? Turmix, exacte. I els dònuts, com els altres productes, doncs divideixen la humanitat entre addictes i detractors. Tu ets a dònuts o no, per això? Tu ets a dònuts? Home, intento no menjar-ne per motius obvis, però em semblen increïbles. Doncs hi ha mitja humanitat repartida entre la gent que els odia, perquè és fregit i ensucrat i no sé què, i la gent que no. Tu ets de Nutella o de nocilla? De Nutella, i si és nocilla, de 2 colors. I de Boni o Tigretón? Això... T'agafa una mica... No, t'agafa una mica M'agafa un pèl gran, però no, sí, Boni. I tu et veus l'aigua de les escopinyes quan te les has acabat o no? No, jo no sóc d'aquests. Jo sí, Jo sí, amb la salsa... Hi ha gent que sí. Amb la salsa, jo sí, amb aquella salsa picant que dius, hòstia, quan te les fots, que... Total. I per acabar, l'última pregunta, ja m'acomiado de vosaltres. Gasolls Rovira o resta del món? Per favor, quina pregunta. Gasoil Rovira. No es vaig esmorzar, adiós. Au, dios. Adiós.